El cos de pilots aviadors que formen la Legió de les Ales Roges han abatut amb coratge un nombre crescut d'avions enemics. Una de les seves gestes ha estat el combat aeri en defensa de la costa catalana contra unes esquadrilles de trimotors estrangers al servei de la facció que intentaven bombardejar Barcelona. Un dels enormes ocells d'ales negres caigué ferit de mort i es consumia en l'immensa pira encesa per la mateixa gasolina que duia i la càrrega mortal. Malgrat la fèrria armadura, res no ha quedat de la moderníssima aeronau que un foc justicier ha consumit en un no-res. Els 5 tripulants, estrangers tots 5, no tingueren temps de saltar amb el paracaigudes i han trobat la mort entre les flames i restes de l'avió. L'altre anà a enfonsar-se al mar i també tota la tripulació va córrer la mateixa sort que l'aparell. Ales roges, ales republicanes que combatiu per a la tranquil·litat de la població civil. Avant per la república i per la victòria.